Les escoles de primària de Cardedeu començaran el curs 2021-2022 amb una reducció de les ràtios a P3. Es passarà de 25 a 23 alumnes després que el consistori, els centres i els serveis territorials Maresme-Vallès Oriental així ho pactessin a la darrera reunió. La natalitat ha baixat des de la crisi del 2018 i la Covid també l'ha fet baixar. Aquesta és, pel consistori, una oportunitat per millorar la qualitat educativa disminuint els alumnes per aula. Aleshores, nosaltres, com a govern, el que volíem era mantenir les 9 línies que són les que tenim ara. Per què? Perquè creiem que era una oportunitat de poder baixar les ràtios i, per tant, millorar una mica amb la qualitat educativa. En aquest acord es va consensuar de pactar les ràtios de 25 a 23. Tot això també ha estat possible gràcies a la bona cohesió entre els centres educatius del municipi. De moment, aquest pacte es mantindrà durant els pròxims 2 cursos escolars. D'aquesta manera es volen mantenir també tots els grups de P3, encara que si hi hagués una baixada molt gran d'inscripcions, potser s'hauria de replantejar. De moment, però, tot apunta que almenys aquest pròxim curs no reduirà cap grup.